L'any 2005, l'Alfred Casas em va demanar que donés classes d'introducció al teatre d'objectes per als de primer d'interpretació pels actors de text de l'Institut del Teatre. Ell tenia altres compromisos, no ho podia fer, i a mi em va semblar un moment extraordinari, una oportunitat de mostrar la potencialitat del teatre de Titelles a la gent del teatre. Per tant, jo sabia que cap d'ells no volia ser titellaire, no pretenia tampoc que durant el curs cap d'ells canviés d'idea i deixés de ser actor per passar a ser titellaire, no, sinó que vaig dissenyar el curs de tal manera que poguessin aprendre tot allò que el titella, com a element expressiu, podia aportar a l'actor. Va ser tot una descoberta per ells. Realment, recordo que el primer dia que els alumnes van venir a classe, tots venien així com una miqueta dient ara aquí què ens ha d'explicar aquest home sobre titelles i sobre objectes i de més. I quan es va acabar el curs, estaven encantats, havien palpat el teatre des d'una altra òptica completament diferent, justament per aquesta potencialitat. És a dir, els vaig ensenyar teoria, vaig parlar de gent que ha estudiat el teatre de Titelles en profunditat aquí i a l'estranger, els vaig explicar la llarga història del món dels titelles que es perd en la nit dels temps i els vaig fer entendre que el titella o l'objecte en si és, evidentment, un element inert, per si sol és incapaç de representar res, necessita de l'actor per poder treballar, però els vaig ensenyar a transmetre aquesta energia a través d'ells fins a l'objecte. De tal manera, per parlar-ho anecdòticament, estic segur que si algun dia els toca fer Hamlet, quan arribi el moment aquell en què Hamlet s'enfronta amb la calavera, aquella calavera els hi passarà un torrent d'energia que d'altra manera no haurien tingut. És a dir, jo he vist aquesta escena representada per actors de molt diferent tipus i a vegades no saps si té una calavera o un got de whisky a la mà. És a dir, no és el mateix, no l'estàs sostenint. Aquella calavera, en aquell moment, per l'actor, representa un moment molt intens. I això el públic ho ha de notar. Però si l'actor no ho està sentint, el públic no ho notarà mai, perquè l'actor no és més que una pantalla sobre la qual l'espectador veu el contingut de l'essència d'allò que intenta representar. L'actor és el suport dramàtic. Si és capaç de que al tenir la calavera en allà noti que li passa una corrent elèctrica des de la calavera fins al més profund d'ell mateix i que des d'ell mateix també llença aquesta energia i des dels dos, la suma de la calavera i l'actor, aquesta força inunda el pati de butaques, això és un moment extraordinari. I això, per resumir-ho, és el que jo vaig intentar explicar als actors. Estic segur que aquesta generació, quan arribin a ocupar espais en el panorama teatral català, tindran un grau més de preparació que els altres, perquè els van aprendre com utilitzar en benefici propi una tècnica més, és a dir, tot des de la disposició escènica, com un actor ha d'estar en escena, què representa en relació a tots els altres envolums que té al voltant, la seva relació en relació a qualsevol altre actor que està allà. Aquest cruce d'energies, de presències dins d'un context com és la caixa escènica, no és gratuït, no és casual, tot té un què i un per què. I vaig intentar al llarg del curs aquest treballar això en profunditat, perquè el teatre de Titelles una de les coses que té és l'ocupació de l'espai, com l'espai s'ocupa, com es relacionen els uns amb els altres, i tu ho veus en el teatre de Titelles, com que treballes en micro,
ho pots veure plasmat d'una manera molt més evident, però quan es treballa en macro, amb vectors, també s'ha de treballar de la mateixa manera. De fet, Tadeusz Kantor o altra gent que ha tingut una formació com a titellaires, quan ho han aportat en el món del teatre actoral, ho han treballat de la mateixa manera, i això ha tingut una gran força, una gran presència, perquè de vegades un llum sobre un objecte i tota l'escena buida, aquella manera d'entendre aquesta plasmació de la presència, de la força, de l'energia de l'objecte en escena, no tothom la veu, però quan hi ha un artista que la copsa i li sap treure profit, allò és revelador. Allò que diuen que una imatge és més forta que 1000 paraules, doncs amb el teatre de titelles això es plasma en el dia a dia. I aquest va ser el meu objectiu i me'n sento particularment orgullós i agraït a l'Institut del Teatre i a l'Alfred Casas perquè em donessin l'oportunitat de, durant un any, fer aquesta reflexió pròpia. Per què? Perquè per ensenyar primer havia de preparar-me les classes i ja ho diuen que no hi ha millor manera d'aprendre que ensenyar.